el rei de França, Lluís XV, decideix conquerir l'illa sota el comandament del duc de Richelieu. I aquest desembarc francès per on es va produir? Doncs aquí darrere, a Sant Andreu, una miqueta al sud, després d'Esport Nou és darrere. A Sant Andreu i s'acabata. Allí, on està el cementeri del castell, allí estava tot el seu arrabal, donde los franceses aprovecharon esas construcciones, asentaron su artillería muy pegada a esas casas, los ingleses no los vieron y empieza el cañoneo francés. Cuando los franceses asaltan el castillo en el fuerte Argay, los ingleses lo vuelan con los soldados franceses dentro, tuvieron casi mil bajas. Menorca Britànica, dimecres vespre a Ivetra.